Aquí encara no sé com accedir al jefe. Anem a investigar per aquí. Perquè, veus, aquí ja està tancada amb una, amb una reixa. Tenim això d'aquí. Tenim aquest quadre negre que és molt raro. I també tenim aquí. Primer anirem amunt. Vale. Bé, això ho havia fet. Vale, he accedit a una nova zona. Conya, estic aquest. Cabron. No sé per què estava lluitant amb aquesta arma de merda. Aquí ja hi havia anat. Això és camí nou, això és camí nou. Vale, estic a la sala que hi he, però on ja hi havia passat, però... per la part de dalt. I ara he obert drecera, ara ja puc... Ui, mira, aquí puc pujar, eh? Però aquí he de poder anar cap amunt. O baixar. Vale. Més camí, més camí. Let's go! Deixa'm en pau. M'he de curar.
Vale. Sort de la meva arma, de la, del meu atac especial aquest. Ai, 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 ai. Toma. Què hi ha aquí? Oh. Agradecidas quedamos. Boníssim. Vale, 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 que falla. Ara tinc amunt i a l'esquerra. Molt bé, molt bé. Punt de guardar. Uau, estic fent coses avui, eh? Anem amunt. Primer... Espera, eh? Ah, espera, ja sé. Ho faré amb... Ai, sí. Pum, pum, però bueno, ai, com dos de coses estic fent. Fantàstic. Soc molt lent. Ei! Sí! Ei! M'estava rascant l'ull. Ja hi som. Has obtenido un fragmento de cristal bañado en plata. Pues muy bien. Era en algún momento habrían de tirar cap a baix, ¿no? ¿O qué? Espera. Hòstia.
y podéis moriros e incluso pudriros ante mis ojos, pero eso no os ayudará. Puedo seguir esperando todo lo que haga falta, hasta después incluso de que esos gusanos insaciables hayan limpiado vuestra calavera. Acabaré descubriendo ese secreto que me ocultáis desde que apareció la primera telaraña bajo los techos de esta casa. Desde la primera arruga que agrietó vuestra frente, ya pálida y huesuda. Pero por ahora, comportaos. ¿No veis que tenemos un invitado a la mesa? Sentaos, claro. Sentaos. Bienvenidos seáis a esta mesa. Mi nombre es Cástula. Pues así lo quisieron mis padres. Ve, cabrones. Pocos pasos hacen sonar las viejas losetas de esta casa. Y los vuestros no pasan desapercibidos. ¿Qué buscáis aquí? Pues no sé. ¿Acaso ansiáis el mismo destino que tuvieron tantos desgraciados que terminaron siendo uno con el oro del que querían apropiarse? Sí, este caserío está lleno de misterios, secretos y maldiciones. Si descubriera el escondrijo del manuscrito de mi hermano Trifón, quizás tendría un misterio menos que resolver. ¡Qué ilusos sois! ¿Pensáis que podríais ocultármelo por más tiempo? No escuchéis a este hermano mío visitante. No creáis sus mentiras. Venga. ¿Era qué? ¿Qué quiere decir esto? Está en blanco. Pues te jodas. No puedo oíros. ¿A dónde has ido, Trifón? No me dejéis. Quedaos. Aunque sea con intrigas, aunque sea con reservas. Recuerdo de Trifón. ¿Y qué coyes? Epa, objeto clave. Ya no me crees este. Vale. Seguimos avanzando, ¿eh? Joder, tío. Estaba a cero de vida. Cáliz ornamentado. No paren de donarme cosas que no sé qué son.
Va, veiem el punt de guardat abans, eh? Ui, s'ha mort la senyora, també. I ara el senyor està viu. Las oscuras cuencas de tu cráneo ya no me devuelven la mirada. Qué recuerdos, qué antiguos sueños os raptaron. Las oscuras, qué recuerdos. Qué fort. Yo sé que no me esperaba. A veure, curació, curació, sisplau. Vale, a veure. Tenim... Tenim moltes coses, però de moment anem cap allà. M'ha pegat dos vegades aquest pajarraco dels collons. A l'esquerra. No sé si anar a curar-me o seguir endavant. Hòstia! Ara he d'anar per l'altra banda i rebentar-ho, això, també. Vale. I caurà cap a baix... I em dona... Ah, amigo... Now I understand, now I understand. Bé, i també em falta que anar cap aquí. De dalt, de brodado mayor. Vinga, amunt.
Fins al punt de guardar. Ara baixem... Hòstia! I cap aquí. I rebentem això, i ara què? I ara sí que estem al jefe. Ouch. Sed bienvenido a este palacio. ¡Qué silenciosos! ¡Qué aburridos han sido estos lujosos aposentos! Salones que antaño estuvieron concurridos por los más distinguidos visitantes. Todos acabaron aquí, cautivos. Atrapados, petrificados como estatuas áureas. Paralizados por las mismas riquezas que ansiaban. Bailad ahora con mi acero, penitente. Bordaremos vuestra carne en sagrado castigo, en un tapiz de sangre y oro. Bueno, ya veremos. En guardia. Canvi, un moment, pausa, pausa. Vale. Quines són les... Tinc... Vale, vale, vale. Anem bé. Mira, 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 mira. Uxia! Vale. Això no m'ho esperava. Això no m'ho esperava. A veure, quina serà la tècnica que més beneficiosa per... La del Beri... La del Beri un altre cop. Hombre. Però clar, amb una vida menys no vull. A veure. Paso, paso, paso.
Vale, la màgia a tope. No, no. Jo tinc una vida menys un altre cop. Però, per favor, com arriba el jefe sense... Potser des de l'altra banda és més fàcil. O des d'aquí. Clar, des d'aquí baix, des d'aquí baix. Molt millor des d'aquí. Aquí, punt de curació. I cap a baix no puc, no? Hòstia puta! Això continuarà estant tancat, oi? Sí, la reixa està tancada. No em tiris. Au! Mira, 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 no, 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 no! Però... Què és aquesta merda, tio? Per què em tira? Anava bé, ara. Mira, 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 aquí, aquí. No em tiris, no, què és això? No! Pensava que em tirava, tio. Thank you.
Cura't. Va, que ja et tinc, me cago en Déu. Pega. L'he matat, no? Vamos. O té una altra fase. No té una altra fase. Una altra xapeta. Bé. Set testigos de este velatorio antes de mi travesía final. Yo, Orospina, soy hija de los telares, de los mantos de oro y la fina plata, de la grana y el blanco. Hermana mayor de la hermandad de los bordadores. Secreto antiguo del hilo y el alfiler. A donde voy, nada reluce con dorado setillo. Y mi grácil acero no volverá a adornar el aire con súbita caligrafía de plata. Penitente, que venís a atestiguar el milagro. Helo aquí, pues. Pero el milagro, que concede y arrebata su gracia con inescrutable albedrío, vio empañada su voluntad por el influjo de tan larga ausencia. Errando en su recién creada obra, conferiría a aquel hijo, tan propio como ajeno, la terrible condición de la deformidad. Como una enfermedad contagiosa, se extendió por nuestra tierra haciendo crecer sus semillas malditas, cual heridas en una espalda flagelada. Qué mal rollo tot plegat. La caricia tibia y dorada del crepúsculo me invita a cerrar los ojos. Abra el milagro sus negras puertas. Que yo marcharé donde espera ese terrible sueño que nunca despierta. Vale, m'he cargat els tres jefes que tenia marcats al mapa. Quan comences el joc te diuen aquí, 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 tres jefes. Ja me'ls he cargat els tres. Més xerrameca. Mira, veus els tres? Un, dos, i ara el tercer. Pum. Hosti, queden a dalt una figura amb cinc ocells. Més xerrameca, a veure. El testimonio completo os ha sido revelado y la figura contrahecha del testigo ha bajado finalmente. Las tres grandiosas figuras de piedra de la familia se han humillado ante todos nosotros. Elevad vuestra mirada. Pues la deslumbrante belleza de la zona superior de la ciudad del Santo Nombre os da la bienvenida. Ahora marchad, que la duda no deje en vos su desapacible impronta. Ei, mira. Això és nou, eh? Ah, mira, aquí hi havia el... Vale. Vale, m'han obert aquí, però també m'han obert allà. No. Llavors aquí com s'hi va? Allí hi ha algo, eh? Aquí hi ha algo. No fotem. A veure...
Me'n teletransportaré aquí i baixaré, no? Potser és més ràpid. Merda, però m'havia d'haver curat. Bueno. Sí. També em falta mirar aquí, eh? Ai, mare meva. Hi ha tants raconets. Merda, m'he perdut el tercer. Què passa, Cody B? Bueno, ho pots recuperar. Ho pots recuperar tant a Twitch com a YouTube, després tard o d'hora ho penjaré a YouTube. L'acabo de matar ara mateix, o sigui, si t'hi vols fixar, doncs... És a la... Vas a la hora i mitja de l'stream d'avui i trobes el jefe. Què m'ha pegat? Espera, és que no vull aquest... Vull això. Merda, que vi... Ah, havia de baixar per l'altra banda. Però on era que havia de baixar? No ho he vist. Res, el miraré després. Avui hem passat les 3 hores de l'últim stream. Però on ho mires? Aquí el propi... Vale, d'anar cap aquí. El propi Twitch o a YouTube? Bueno, si és de l'últim stream, seria el YouTube. Ai, aquí, Twitch. És que vaig estar uns dies provant de fer directe a YouTube, a veure què tal. Ahà, això és el que... No moris, no moris. Estic a un toque, tio. Vale, això és amb aquesta arma. I... Pum! Vale. Oh, no! No, que això és una... zona especial. Merda. Aquí no parem de sortir enemics i estic a zero de vida. Doncs, Cody B, a YouTube sempre ho trobaràs, vale? I a YouTube està talladet part a part, amb streams de... O sigui, amb vídeos d'una horeta o així. Què passa, David? David Cat? Pues mira, estic aquí patint perquè estic a zero de vida. No sé si ho pots veure. I he trobat una zona que aquí he d'agafar algo important. Però clar, tio, és que... A veure, ficarem una marca de tresor, no? Bueno. De fet, crec que el més fàcil seria deixar-me morir i tornar cap aquí. No sé què està passant. Ah, sabia jo.
No puc recuperar-ne? Sí, però els punts de... Aquí, els punts de guardar. Vale, a veure... Va. He d'arribar allí amb la vida a tope per anar... Bueno, amb un parell de curacions per anar... No, però no vull baixar aquí, el... Joder... Joder, tio, és que... A veure, tornem-hi. Curació... Més fàcil anar amunt... Passarem per aquí... Ara... Vale, ara sí que ja puc baixar. Ah, si no estava tan lluny... Si no estava tan lluny, estava patint jo aquí com un tontito per no res. ¡Déjame! ¡Bum! ¡Facilísimo! Has obtenido el alquimista. Vale. Però ja puc treure això. Ok! Ui, he d'agafar... He de recuperar això d'aquí. Perdó. ¡Subscrit! ¡Subscripció! Moltes gràcies! Moltes gràcies, company. Per cert, tu no et tinc gaire ubicat. També fas directes o només... O només estàs aquí de... a Twitch d'observador? Vale. Zona finiquitada, eh? No sé per què aquest quadre queda en negre aquí, però no hi ha cap porta. Pot ser una zona secreta... No ho sé. Però el que faríem és... Buah, és que... Mira, aquí... Aquí... A veure... Estàs d'observer només, bueno... I no et motives a fer algun stream? A què jugues tu, per cert? A què acostumes a jugar? I en quina plataforma? He jugat amb els de Call of Duty, oh, els shooters. Però ara fa temps que no tinc temps i el PC necessita upgrades.
A veure... Què és això? Què és això? Tu, cabron! Au! Joder! Joder! Vale, vale, vale. Això té pinta de zona més avançadeta ja, eh? Però els enemics m'estan fundint a marxes forçades. No, amb la meva màgia de sang no tant, eh? Anem a investigar què hi ha per aquí. Conya. S'ha suïcidat? En sèrio? Espera, i aquí baix no hi ha res, no? No. Vale, última curació. L'exploració em sembla que s'acabarà aviat aquí. Joder, tio! Em peguen de fort aquesta gent. Dreta i esquerra. Toma! Uau. Mal rollete, mal rollete. A vuestra reverencia me dirijo. Tras verme libre de amarguras, después de largos años de arrepentimiento, vi en sueños unas abejas, creando un panal con dulce miel dentro de aquellos huecos, ahora vacíos, de mi alma. Pero el milagro no discierne entre sueños y verdades, y mi castigo soñado se hizo corpóreo. Oh, criaturas del milagro, ¿qué queréis, de mí? La visita que ha hecho vuestra reverencia a este arrepentido, castigado pecador, no será en vano. Tomad esto como presente. Vale. Has obtenido la doncella. Mola. Si por ventura este regalo que os entrego llegara a quebrarse, perdiendo sus méritos, traédmelo de nuevo. Pues esta miel que no deja de manar podrá deshacer ese daño. Dejemos a las abejas continuar con su dolorosa obra. Qué mal rollo todo. Retornad aquí, Simir. Si la doncella esa se quiebra, puc tornar aquí, bro. ¿Qué collons es la doncella esa? Ni flowers, no en tinc ni flowers. No en tinc ni flowers. L'últim al Warzone PC. Jo no sóc gaire de Call of Duty, la veritat. Shooter algun jugo, però el Call of Duty em sembla massa peliculero. No sé si m'entens el que vull dir. M'agraden shooters més... no sé... quins shooters he jugat? Que això no para, eh? Vinga, vinga, avancem. Els Metroid Prime. Ara que veig les morfosferes aquestes.
¡No! Que la campana aquesta no sé on... Estic avançant aquí a pinyon. M'estic deixant... Mira, camí per aquí. Camí per aquí. Ui, acabo d'enllaçar amb una altra zona. Acabo d'enllaçar amb una altra zona. A veure si... Vale. Per aquí ja... Això ja... Me'n falta aquí. Però no. He de seguir jo per... He de seguir per a baix. Aquí ja hi he anat. El que em faltava era el camí... Ui, no hi ha... Oh, on és el camí? Vale, aquí no hi havia anat. Vale, cap allà tampoc no és que hi pugui anar. La campana aquesta no obre aquesta paret, no? No. Què obre la campana aquesta? Algo de per aquí baix? Això és nou. Hòstia puta! Que bé que va el boomerang aquest de sang o el que sigui. Ua. Hòstia, he d'anar ràpid cap allà ara. Vale. Vale, em giro, salto, cap aquí... No! No puc anar cap allà. Hòstia puta! Enemics per tot arreu, me cago en dena. Joder! A veure, on soc? Ep, enllaço amb zona. Però ja està... Enllaçat, però no enllaçat, perquè ja està enllaçat. Llavors, simplement em falta anar cap a... Cap a on? Per aquí. Ah,
No sé lo que estoy fent, ni on estic anant, però... Compte. La música aquesta m'està ficant bastant nerviós, la veritat. Una mica sí que poso nerviós, eh? Que sí. Vale, he de baixar aquí. Ah, és el camí aquest que no tinc obert encara. No sé com s'obren aquestes... Encara hi ha un parell de coses que no tinc l'habilitat per... Vale, doncs em rendeixo. Tot això es fa a través d'aquesta porta. I encara no... Ok. Encara no. Doncs mireu, me n'aniré a la ciutat a descansar. Pium! Vale. On sóc? Sóc aquí. Vale, primer, a l'escultor. Tenim cosetes per donar-li o no? ¿En qué os puedo asistir? Entregar recuerdo. Primer recuerdo que puc entregar. He aquí una nueva pieza para vuestro retablo. Manqueig extrem. Ja està el tit aquí. Segur. Ai. Mira, augmentar capacitat del retablo. Yes. El retablo de vuestras... Aquí os espero. Vale. I ara puc afegir... Vale, ja tinc un altre i ara puc afegir un altre... Un altre... Ui, a veure... Augmenta el poder d'aturdimiento de tus ataques. Bueno. Augmenta la probabilitat de crítico al golpear con un arma. Bueno. Vean, la doncella, la novicia... Mejora efectos del matriz biliar. Això és més curacions. Trifón, aumenta el daño infligido cuando la vida es baja. Hostia, aquest mola, Mira, aquest... Aquestes figuretes, si les juntes amb algunes que són... Que són similars... Mira, veieu, per exemple, la... les dues primeres, de dalt a l'esquerra, que té una ploma allí? Això vol dir que tenen dos habilitats similars i si les ajuntes, doncs no sé què fa, però algo fa. Perquè et surt un símbol allí. Llavors... Aquí tinc el símbol de l'espasa, doncs aquí potré un altre que tingui símbol de l'espasa. Aquest. No s'ajunten. No s'ajunten. Quins més tinc, a veure? Vale, aquestes del foc, tinc més armes, més coses amb foc, o no? Bé,
Espasa i cos que va amunt. Espera, a veure. Ei, benvingut, Martil... Martial... Martial Logran, o algo així. No m'he pogut llegir bé. A veure. Això que ha sigut un... Perquè no tinc lo de l'activitat. Ha sigut un follow, no? Bueno. Estic intentant col·locar l'activitat del mur. Mai més perdut que un pop en un garatge. Ara, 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 ja està. Una mica perdut sí que va ir. El xat una mica més ample... Vale. Martià Logran, no? Seria, es llegiria, suposo, alguna cosa així. Un follow, un sub, el Tita Freda i el David Cat aquí. És algo extraordinari aquest stream d'avui. Vale, veieu, aquests dos tenen un pergamí cadascun. Ok. Espaset amunt i vida avall. Mira. Aquests dos també fan algo. Mira, aquests també fan algo. Ara els tinc tots aquí amb algun logo. A veure... Aumenta probabilidad de golpe crítico. Aumenta ligeramente el daño de las plegarias. Aumenta el daño de... miasma. Aumenta la fuerza de veredicto. Aumenta el daño infligido cuando la vida es baja y mejora los efectos del matraz biliar. Bueno. Molt bé. Molt bé, molt bé. No porto ni dos minuts, però Gaming Linux català i ara veig que el sol igual follow. Ai, ai, ai. Sí, sí, en aquest canal es juga... Bueno, es juga una mica de tot, però es juga sobretot a tot el que és Souls-likes. De fet, el Blasphemous, tot i sent 2D, és una mica Souls-like. La veritat és que sí. A veure, un moment, eh? Vale, què he de fer, què he de fer, què he de fer? Vale, mira, he d'anar a parlar amb la senyora aquesta perquè ara ja li he portat una de les seves germanes. Una més, vull dir. Tributo para honrar. Para honrar. Para honrar. Pues té 3.000. I què em dones? Mira, he engegat dos focos, encara me'n queden dos més. Ahora rellenaràs tu fervor al descansar en cualquier... Bé. Molt bé. Encontrar. Hermanas. T'has perdut els grans temps quan el Rick encara era Rook. Abans em deia Rick Rook. Ara em dic Rick Linux Gaming. Es refereix a això, el Tita. Que m'he canviat el nom recentment.
A veure, un moment. Això no ho he agafat. Mira que bé. Com és que... on sóc? Ah, vale. Vale, ja sé, ja sé. Tira amunt, tira amunt. Bé, no, doncs ja anirem per allí. Joder. Ei! Joder, tio. A més, el Rook era català. Bueno, ara tinc un pingüino català. David, he canviat el meu Rook per un pingüino. A veure... Mira, tenim el Rook català... Tenim el pingüino català, tenim el Rook amb casco de Souls, tenim el Rook amb casco de... Ai, no ho veieu. Aquí tinc un pòster del Sonic. Tenim la foguera dels Dark Souls. Tenim el personatge aquest de l'Elden Ring. Podríem dir que sí, que el meu canal està ambientat amb els Souls. A més, tots els follows... i totes les coses aquestes, totes les alertes, estan ambientades amb els Souls. Ai. Vale, això encara no ho puc obrir. Aquí tampoc no tinc clar que ja pugui fer-hi alguna cosa més. Sí! Entregar fragment de cristal banyado en plata. Con este cristal marco. E imbuyo vuestros matraces con la plata y la bilis. Vale. Y eso significa que el poder curativo de los matraces biliares ha sido mejorado. ¡Bé! Per cada curación curo más. Solo el milagro podrá saber cuántos cristales han sido bañados con su gracia. Aquesta senyora abans tenia la mà normal, la mà estesa així normal, i cada vegada que fem algo li van arrencant la pell, li van arrencant més la pell, i es veu aquí el braç aquest. Entregar cáliz. Vamos. Ahora mejoraré la luz vital de vuestro interior. Moltes gràcies. Més vida. La salut màxima ha augmentado. Esperaré a que me traedme más vida. Solo el mío. Vale. Traedme cáliz. Mira, ara, si marxem i tornem a entrar, probablement tingui el braç més arrencat. Anem a veure-ho. Mira, veus? I a més ho han fet aquests angelets. Ei, espera. Posa sang. Ara s'omple la copa. Vale. No sé de què serveix això, però... Esperaré a que... Traedme más. Solo el mila. Re. Traedme cali. Vale, tranquil·la. Ok, doncs hem fet un munt de coses. Ara lo següent és anar a comprar... a la senyoreta aquesta. Vos señaláis. I li comprarem això que val 12.000 perquè he d'aprofitar ara que tinc tants diners. No sé què fa això, però... intueixo que em servirà per portar, per donar-li a la senyora aquesta d'aquí. Així que és el que farem ara a continuació.
Ho anem a veure... Mireu, mireu, eh? Mireu que guapo, això. Hòstia, el venedor està aquí, ara. Això és nou! Ah, val, el palau aquell que ha caigut! Ha baixat del cel un palau i ara el tenim aquí. La parte superior de nuestra ciudad, la que una vez fue inalcanzable, insondable, ha descendido. Incontables leyendas relatan los secretos que lo alto ha escondido y custodiado durante lo que se asemeja a una eternidad. Es la propia ciudad la que se postra ante tantos feligreses, invitándonos a presenciar desde más cerca el nacimiento del Hijo. ¿Qué santidad nos aguarda ante nosotros? Echad un vistazo a nuestro escaparate. Cordón malogrado. Aumenta la resistencia al daño de miasma. 6.000. Quan tingui 6.000, vindré a comprar. Que de fet, això no és un venedor. Si us hi fixeu, són... O sigui, és un tio que carrega un altre amb una cadira i el venedor és el de l'esquena. Una làstima. Vale, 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 vale. A veure... Vale, i enllacem una altra zona per aquí. I ara arribo aquí. Ah, no, ja hi havia anat, no? Sí. Bueno. I això? Vale, a veure, penya, què he de fer, què he de fer, què he de fer? He de teletransportar-me a la... amb la mà. Aquí a dalt. Amb les mans aquestes. Vale, aquí no, aquí. I amb una mica de sort, la senyoreta aquesta m'augmentarà... la cosa aquesta... Os esperaré a que... Os ah, pues no. Que me... Pues no tinc nudo de rosario, llavors... Objetos clave. Una de las semillas para el que mora en el secreto. Las veladoras brotarán para aquel que necesite la genuina protección. Ahí. Puc aprofitar i mirar... Vale, aprofitarem... per anar aquí baix, a veure si... A veure... Ah, no, aquest era el de los besos. No tinc besos, no? Entregadme vuestro... No tinc besos. Entregadme vuestros besos. Ei, aquí... Aquí havia anat? Sí, no? Hòstia puta! Ja és mala sort, eh?
Vale, tinc camí per dalt i també tinc camí per baix. Ah, no, això era per teletransportar-me. Llavors, per dalt, què? A veure... Puc pujar? No, però no hi arribo. Shit. Vale. Pues ens podem teletransportar cap a... Però la veritat és que ja plegaré, eh? Aviat plegarem. Si en voleu una dient aquí podem fer la raid, si teniu alguna preferència o algo. Perquè avui que tinc alguns espectadors, que sou 4 em sembla aquí, doncs puc fer una raid. Vale, aquí no hi ha res. Això només servia per caure-hi quan... Quan matava el jefe d'aquí, pum, caia per aquí. A veure... Nothing de nothing. Llavors només queda... vale, per aquí. Vale, teniu alguna preferència? Us envio el primer que digui quin voleu. El Tokoro fa temps que... El Tokoro és majo. A veure... Espera un moment. Com era això? Així. El Tokoro s'escriu així tal qual? Jo vull conèixer més streamers en català que no en segueixo gaires. Doncs estàs al lloc adequat. Mira, a veure, un moment. Espera, guardo partida. Ai. Guardo partida. Sortim d'aquí. Vale, a veure. Mira, obrirem el nostre... El meu canal. Espera. Motivo de trabajo, no por juego. Por aquí. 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 ¿Qué es aquesta locura? No sé on estic. ¿Qué es aquesta locura? Ara, calla, hombre. Vale, mira, aquí. Streamers catalans. Si tires de baix del meu stream, tens això, streamers catalans, pots ficar a veure tots. I tots aquests són penya de la comunitat. No sé si són tots, crec que no hi són tots, però en tens un munt. Tens els que estan online ara mateix. Això, XX Tokoro XX. Ok. Doncs mira, aquí els tens, Martín. Encantat, eh? Per cert, encantat. Si t'has perdut algun directe meu, després penjo les coses a YouTube. Tens el meu canal de YouTube per aquí. I res, ara ja us enviaré, us farem una raideta. El Tokoro.
5 viewers. 5 viewers. Molt bé. Ah, mireu, en Sonic us deia abans. Sonic, Shenmue... Sekiro... Bloodborne... Coses de la Switch... Mandant que esté la meva companya... La Elia, que fa... que és una artista... I va deixant mandangues per la casa. Aquí es veu? Sí. Bueno, penya, doncs un plaer. Merci pels subs, pels follows. Seguiu a tota la penya de la comunitat, sisplau. Seguiu-los a tots. Mira, ara s'acaba de connectar un altre, el Max. Doncs res, jo ho deixo per aquí, que... La meva compi em matarà si no anem a sopar ara aviat. I res, ens veiem a la propera. Un plaer. Adeu, adeu. A veure, iniciar el raid i... Ciao!